Edició del Cardedeu Informatiu d'avui dilluns 30 de maig. Repassem les notícies més destacades en el sumari de titulars. Com veureu, la reina de les notícies és, com no, la festa de les escoles. Dissabte es va celebrar la ja tradicional festa de les escoles. En la 12a edició, l'Escola Dolors Granés va ser l'encarregada de plegar tots els actes, comptant amb el CEIB Les Aigües, la nova escola municipal. Dijous passat es va celebrar el ple ordinari del mes de maig. En aquest, es va aprovar el Pla d'Accessibilitat de Cardedeu, un document en el qual apareixen futures reformes per fer a la nostra vila. Un estudi realitzat per la Societat Espanyola de Geriatria i Gerontologia explica que un terç dels avis ingressats en centres geriàtrics pateixen desnutrició i que aquesta xifra cal augmentar un 50% dels avis que es troben en centres hospitalaris. Avui és el Dia Mundial contra el Tabac. L'Organització Mundial per la Salut va marcar el 31 de maig com el dia destinat a recordar totes les conseqüències que té el tabac en fumadors actius i passius. Aquest dia recorda que el tabac és un mal hàbit que cal evitar. La festa de les escoles és un acte ja tradicional i és que fa 12 anys que es porta celebrant aquesta festa per acomiadar el curs escolar i donar la benvinguda a l'estiu. Aquest cop, l'encarregada de la festa va ser l'Escola Dolors Granés i comptava amb una quarta escola, el CEIB Les Aigües. 12. Aquest és el nombre que indica la quantitat de festes de les escoles que s'han celebrat en total. Les escoles municipals no deixen d'organitzar any rere any tot un seguit d'activitats per realitzar durant aquesta jornada festiva. Aquest cop, la festa s'ha celebrat a l'Escola Dolors Granés gaudint d'un calorós dia i amb una novetat especial, l'adhesió d'una nova escola municipal a la nostra vila, el CEIB Les Aigües. Dissabte va ser el dia escollit per dur a terme totes les activitats organitzades per grans i petits. Pel matí es va fer una caminatura i per la tarda tot un seguit de tallers per amenitzar la festa. Els tallers estaven situats per tot el recinte de l'escola i els nens i nenes podien fer-se polseres, collarets o arracades en el taller de bijuteria. Un torn amb aigua i fang també va ser un taller que va cridar l'atenció a aquell qui passava pel davant. Tots aquells que fossin més presumits podien acostar-se fins als tallers de maquillatge, retuatges de mena o a la paradeta on es feien trenes del cabell. Només a l'entrada de l'escola els participants es trobaven amb el punt d'informació on es venien les samarretes i amb diverses activitats, com la que donava l'oportunitat de participar en l'activitat de pintar un Dalí. Pels més malabaristes, en un racó trobàvem la colla dels xics de Granollers ensenyant als més petits a fer castells o a pares i mares ajudant a tothom qui volgués a caminar amb les xanques. Al centre del pati hi havia també un rocòdrom que va crear força expectació. Al pati de l'escola hi havia instal·lada també una caima on s'explicaven contes. Al darrere del menjador hi havia situats diversos jocs, com la d'enganxar les cues dels animals que els faltaven anant amb els ulls embenats, jocs gegants o diversos circuits. També hi havia diversos taulells d'escacs per als més tranquils. Tant els participants com els organitzadors estaven força contents pel dia que se'ls va presentar, ja que permetia gaudir de totes les activitats sense problemes.
Doncs ens trobem amb l'Elisenda, que és una de les organitzadores de la festa d'aquest any. Com ha anat la festa, Elisenda? Estàs contenta? Molt, molt contenta. Estic molt contenta. La veritat és que ha sigut una tasca molt dura, molt de temps preparant-ho, a més, amb pocs col·laboradors d'entrada, després molta gent abocada, però tot molt bé, ha sortit molt bé. Molt bé, doncs parlem una mica d'algú que potser no coneix la gent, que és la festa, com s'organitza des de darrere, des dels dies previs abans. Perquè quin criteri seguiu per triar quina escola serà la que s'encarregarà d'aquesta festa? Bé, això va per torns. Es va començar per una escola i cada any és una escola diferent. Aleshores, dintre de cada escola hi ha una comissió de gent carregada de dur a terme diferents activitats. Aquestes activitats consisteixen, doncs, uns es fan encarregats del que és els berenars, els altres de tallers, entre tots s'organitza molta cosa, però es distribueixen les tasques per comissions d'escoles. I aleshores, bueno, es prepara això, es creu quines són les activitats que més poden agradar als nens i moltíssimes reunions per arribar a decidir, per trobar ben bé el que creiem que als nens els hi pugui agradar i abarcar les edats aquestes, no? Perquè és bastant complicat. Pels petits és més senzill, pels més grans és més complicat. I quins criteris seguiu per fer aquestes activitats? Això, és bàsicament les edats, o sigui, les edats dels nens. El que passa és que ens estem donant compte de que hi ha alguna activitat una mica repetitiva i que d'aquí algun any s'haurà de començar a canviar o modificar-la o, bueno, donar-li una mica més de joc, no? Perquè als nens els agrada molt col·laborar. I hi ha alguna que els està molt marcada i creiem que és millor que col·laborin ells, perquè les activitats on ells han col·laborat aquest any s'ha vist que han funcionat molt i molt bé. Molt bé, i quina és aquesta activitat que dius que s'hauria de canviar una mica? Pues, per exemple, l'activitat de penjar cua són activitats que ja s'han repetit durant molts anys. I llavors, o per la ubicació o dintre de l'escola, pues, ha quedat com una mica fluixa, no?, aquesta activitat. Després, els xics de Granollers, el problema que vam tenir l'escola Dolors Granés és que estaven ubicats en un racó que poca gent els veia i fallava una mica. A vegades també és l'estructura aquesta, no?, que costa muntar-la, però bueno, que en general molt, molt... Molt contents, la gent molt contenta i molt satisfets. Una acollida molt bona, sí. Sí, perquè a més, bueno, vosaltres heu tingut sort perquè el Graners té un pati molt gran. Però així com, per exemple, el Corbella, que és més petitó, doncs tindran més problemes, no?, per ubicar les activitats. Aleshores canvies activitat. És que la idea és aquesta, no?, anar-te adaptant una mica l'espai que tens i després introduir això, no?, les activitats amb les que els nens es puguin sentir a gust i còmodes dintre d'aquella escola, no? I d'aquestes activitats, quina creus que és la que ha tingut més èxit aquest any? És difícil de valorar, aviam. N'hi han hagut forces que han tingut èxit. El Rocòdrom va tenir força èxit. Després també pels nens petits el circuit, que ens el va muntar la gent del pavelló, a qui els estem molt agraïts perquè ens van muntar, ens van donar tota la pauta del circuit. Després els tatuatges, tota la part de maquillatge, tatuatges, bijuteria, tot això va tenir molt d'èxit, aquest any molta acollida. Després què més? En general tot, jo crec que tot, molt, molt bé. Alguna més fluixeta, però bé. A més, si us veu donar compte, estaven distribuïdes una mica per edats, no? O sigui, sí. La part de P3, P4 i P5, activitats per petits, el centre més espai per tothom, amb espectacles, i la part de dalt eren activitats on els nens podien jugar més ells, no? Més fer-se coses. I també hem d'afegir la caminatura, que es va fer el matí, que va tenir molt d'èxit, no? També. Sí, també. Van haver-hi, com a mínim, aviam va començar a les 9 del matí, sortia una parella cada minut, i programats hi havien, em penso que a la vora 50 i pico parelles, i després s'hi van afegir més gent. Llavors aquesta caminatura és perquè els nens coneguin el poble, el seu entorn, puguin caminar tranquil·lament sols, i bé, era, no sé si eren 5 quilòmetres i mig, penso recordar, que va estar força bé. I els més petits van acompanyats dels seus pares i cap problema, tenen avituallaments. I... Molt bé, i després de la caminada van fer gana i la botifarrada, no? Bueno, després de la caminada, el berenar, exacte, després la festa, entren amb el berenar, després del berenar totes les activitats, i aleshores aquest any es va pensar una mica en una activitat tranquil·la, que era un espectacle de màgia, perquè els nens poguessin sopar més tranquils. Que poguessin estar asseguts, mentre la gent, tota la gent col·laboradora recollíem tota la sèrie de tallers per després
donar pas a l'espectacle final. Sí, perquè vaig veure molts nens que es menjaven la botifarra mentre jugaven a futbol, jugaven a bàsquet, van ser pobres, mica, aquests nens sí, són molt activitat. Sí, els nens són molt actius, és que és el que volen, molta activitat, però els més petits els hi van anar bé poder estar asseguts i es menjaven gairebé el joc de màgia, no? Que no sabies ben bé on hi havia la màgia i on hi havia el nen. Molt, molt bé. Molt bé, molts d'aquests nens també portaven una samarreta. Que aquest any, quin ha sigut el motiu de la samarreta? Sempre, cada any es fa una samarreta. Aleshores, la samarreta consisteix en que tots els nens de totes les escoles fan un dibuix amb el seu tutor. Aquest dibuix s'entrega a la comissió els valora i bueno, es treu un guanyador. Es van donant, bueno, es busquen guanyadors. I el guanyador final. Sí. I el guanyador final té algun premi, a part de veure la seva obra a la samarreta? Sí, el guanyador final que té, sí, exacte, té el premi de la samarreta, de veure el seu dibuix en la samarreta, després els tres següents guanyadors, que abans n'eren dos, ara són tres perquè són quatre escoles, un per escola, cada finalista de cada escola també té un premi, i bé, i ja està, no? L'alegria de veure que el seu dibuix està allà i que el porta tothom. Molt bé, i els diners d'aquestes samarretes, feu alguna cosa especial amb ells? Tot el que es guanya en aquesta festa, tots els diners de la samarreta, de tots els sponsors que ens ajuden moltíssims, que fem un llibret on van impresos, no? Bueno, totes les botigues que col·laboren, a qui els hi agraïm moltíssim, no? tot el que fan, perquè gràcies a això es poden pagar totes les activitats que es fan, no? Es pot contractar aquests grups que vinguin i que... Sí, i a més de poder-los contractar, també teniu ajuda amb la comissió, amb la Bona Botifarra, vaig veure, també. Sí, el que passa que, clar, la Bona Botifarra, nosaltres posem un preu de la Bona Botifarra, però el preu, ens ajustem moltíssim, moltíssim al preu, però hi ha d'haver-hi un cert guany per poder pagar totes les activitats. Sí. Sí, sí. I també ha col·laborat alguna altra entitat amb vosaltres, bueno, a part de la botiga? Aviam, sí, amb nosaltres és que hem de donar les gràcies a l'Ajuntament, ens ha ajudat moltíssim. Com sempre, ens deixen la brigada, ens porten perquè ens ubiquin punts de llum a l'escola, bueno, tot el material. Després, l'escola en si, que també ens deixa tota l'escola per nosaltres, perquè puguem gaudir d'ella. El patronat d'esports, que ens ha deixat material, ens ha facilitat tasques, ens ha organitzat fins i tot algun taller, tots els sponsors de les botigues que ens han ajudat moltíssim, perquè bueno, és un petit donatiu que es fa, però que arriba a ser, bueno, crec que arriba a bon port, no? Tot això és... Sí, sí, es fa això, bàsicament. Doncs molt bé. Moltes gràcies per haver vingut a explicar-nos una mica... Gràcies a vosaltres. De res, dona. I moltes gràcies, doncs, això, per haver vingut i explicar-nos el que és la Festa de les Escoles des del punt de vista dels organitzadors, que també va bé veure-ho, no? Perquè sempre veiem com s'organitzen, com hi ha tots els actes, però molts cops no sabem també el que hi ha darrere la feinada que costa. Doncs comencem, si voleu, ja per entrar a la Festa de les Escoles amb el primer acte que es va celebrar, que va ser la caminatura. Una caminatura que es va iniciar des de 9:45 del matí i on grups de parelles i els pares van anar gaudint dels paisatges de Cardedeu. La 12a Festa de les Escoles, organitzada aquest any pel Dolors Graners, va començar amb una activitat força esportiva, la caminatura. Com el seu nom indica, l'objectiu és anar passejant pels carrers del poble i gaudir de la natura. Tot i que en principi només es poden apuntar a nens de cursos compresos entre P5 i 6è d'EGB, el fet és que molts pares prefereixen acompanyar els seus petits per por que no s'equivoquin o simplement per aprofitar el bon temps que va fer dissabte pels espais verds del nostre poble. Bueno, doncs bé, ha sigut agradable passar per llocs que no coneixia i bueno, ha sigut una experiència que ja és el tercer any que fem i pensem repetir, val la pena. Amb un dorsal i un mapa del poble, seguien les fletxes que s'anaven trobant al llarg de la caminada, ja fos en pedres, arbres o en alguns llocs una mica amagades, ja que més d'un nen va fer un camí una mica més llarg del previst. I quasi que ens perdem. Us heu perdut quasi? Sí. Però el cantó que no tocava? Sí. I com heu trobat el camí bo? Doncs després ens hem fixat i hem tornat cap allà. Durant el passeig, els nens anaven trobant controls que apuntaven el temps que havien trigat d'anar un punt i a l'altre, per tal de tenir-los a tots controlats. I és que en aquesta caminada el principal és portar un bon pas, ja que els organitzadors havien previst un temps mitjà que pot trigar un nen a fer aquesta cursa, i la parella que s'ajustés més al temps indicat seria la guanyadora. D'aquesta manera, ja sigui petit o gran, tots tenen la mateixa oportunitat de guanyar, sense haver de córrer,
Així, mentre es passegen, tenen l'oportunitat de collir espàrrecs o fer tot un arbolari. Camines o no? I si fa uns moments veiem la caminada, ara és el torn de veure les activitats que es van preparar al pati de l'escola Dolors Graners per la tarda. Jocs, tallers, contacontes o altres activitats van ser les destacades d'aquesta festa. A 4:15 de la tarda, les portes de l'escola acollidora de la festa de les escoles d'enguany es va obrir per deixar passar tothom qui tingués ganes de passar-ho bé. Un munt d'activitats ja preparades estaven esperant els participants. Hi havia tallers i jocs distribuïts per tot el recinte escolar. El taller de bijuteria, de maquillatge, de tatuatges de mena o la caima situada darrere del menjador on s'hi explicaven contes van ser les activitats que més van cridar l'atenció als participants. D'altres activitats, però, que no van tenir tant d'èxit també van estar presents, com el taller de country, el joc de pescar peixos o el joc d'enganxar les cues dels animals que els faltaven. A 6:45 de la tarda va començar l'anomenada pluja d'estels, una activitat on els alumnes de les diferents escoles ballaven coreografies amb cançons actuals i de diferents estils, des de Boleria, de David Bisbal, fins al primer senzill del nou disc dels Pets, Pau. La pluja d'estels es va convertir també en una activitat molt engrescadora on pares i mares, i també companys dels alumnes que ballaven, els animaven des de baix de l'escenari. Paral·lelament, també hi havia el servei de bar, i al costat d'aquest, un taller de begudes saludables on es podien tastar diferents còctels preparats pels mateixos alumnes organitzadors. Més tard, es va servir un berenar consistent en un tall de coca amb xocolata, berenar que va agradar a grans i a petits. Totes les activitats van tenir força èxit de participació i és per això que l'organització es mostra contenta pels resultats. I com no podria ser d'una altra manera, la festa de les escoles va concloure amb una botifarrada i ball. El tramvia blanc va ser l'encarregat de fer aixecar polseguera al pati del Dolors Graners mentre els nens aprenien a ballar les parts del cos, els instruments i altres coses, i aixecar els pares de les cadires per fer baixar les botifarres. Després de totes les activitats de la tarda, la gana es va fer notar i res millor que una botifarra per fer-la passar. Més de 523 botifarres es van fer des de les 8 del vespre fins gairebé les 10 de la nit. I és que tant pares com fills necessitaven reposar forces després de tot un dia per celebrar la fi del curs escolar i donar la benvinguda a les merescudes vacances d'estiu. Després de fer les 4 queixalades de rigor, mentre xutaven la pilota o corrien pel pati, va arribar l'hora de moure l'esquelet a ritme de les cançons que el tramvia blanc va anar tocant. Alguns, per això, preferien mirar-s'ho des d'un lloc més privilegiat, mentre els petits anaven aixecant pols mentre ballaven, tocant les cuixes dels companys o fent un trenet. A mitja actuació, l'electricitat va dir prou i els músics van quedar-se sense poder tocar, però els nens no van descansar perquè els membres de l'orquestra, amb guitarra i de viva veu, van cantar cançons perquè mentre s'arreglava el problema els nens no deixessin de ballar. A la fi va tornar l'esperar d'electricitat i amb ella el torn dels pares a ballar al Ball del Fuster. Tot per passar una tarda de diumenge ben animada i caure rendits al llit. I de la festa de les escoles passem a un tema més seriós, com va ser el ple municipal celebrat el dijous passat. Un ple que va servir per aprovar el pla d'accessibilitat presentat per la Regidoria de Promoció Econòmica. El pla va ser favorablement acceptat pels membres de l'oposició. Durant aproximadament 4 hores es va tocar un total de 18 punts. L'aprovació del Pla d'Accessibilitat va ser un dels punts més importants en l'últim ple. El projecte, que pretén aconseguir un Cardedeu més accessible per tothom, engloba els criteris i les intervencions que s'haurien de dur a terme a la via pública, els edificis municipals i el transport públic i comunicacions del poble per tal de millorar-ne l'accessibilitat. La regidora de Promoció Econòmica, Montserrat Cots, va presentar el pla i va establir els criteris per a aquesta transformació. El projecte s'ha elaborat pensant en tots els ciutadans, joves, infants, adults, gent gran, persones que tenen dificultats a l'hora de caminar, persones que s'han de moure amb l'ajut d'una cadira de rodes i persones que tenen dificultats visuals o auditives. El pla conté un estudi exhaustiu de l'estat de situació de Cardedeu.
És un inventari de 484 fulls on s'hi reflexen detalladament les mancances i necessitats de cada barri. Aquest, diu Josep Jaller, és un estudi excel·lent i molt necessari, però que posa molt en evidència el sot on ens trobem. L'aprovació va ser unànime i sense abstencions. Tant els membres de l'oposició com el regidor popular van tenir paraules d'elogi davant el projecte. No obstant, el convergent Josep Jaller va demanar que això no quedi aquí i que s'especifiquin aviat els mètodes i terminis d'actuació per tal de poder establir un pressupost concret. Les conclusions del document aprovat el dijous permeten disposar d'un instrument que farà possible la transformació de la vila de cara al futur, promovent l'accessibilitat i l'eliminació de barreres arquitectòniques de Cardedeu. En definitiva, un Cardedeu per tothom. I passem de la política a la salut, perquè avui és el Dia Mundial de la Salut que organitza l'Organització de Salut. Una iniciativa destinada a recordar els prejudicis que comporta el tabac per a la societat i no tan sols pels fumadors, sinó també pels fumadors passius. Un problema que és dels més greus en salut pública i que s'ha cobrat 60.000 morts a Espanya. Tot i que és difícil deixar aquest avi, hi ha gent que amb paciència i voluntat ho acaba aconseguint i acaba dient no al tabac. Amb motiu del Dia Mundial Sense Fum, l'ambulatori de Cardedeu ha volgut sumar-se a la proposta i facilitar informació a tots els cardedeuencs que tinguessin interès a deixar de fumar. Des de les 10 del matí fins a les 8 del vespre, el metge de capçalera, Joan Xiveques, i un company seu han fet torns per atendre a tots els fumadors que s'acostaven a la taula per transmetre les seves inquietuds i rebre informació sobre els possibles tractaments que poden seguir. El primer pas és sempre parlar amb el metge de capçalera. Posar-se en contacte amb el metge de capçalera, amb l'infermera, tenir clar que vol deixar de fumar, després a mirar una època que a ell li sigui millor per deixar de fumar, perquè diu, home, doncs mira, deixaré de fumar i resulta que és Nadal. Doncs Nadal és mala època, l'època que si té una comunió o té un bateig, millor que no. Que digui, doncs no sé, tinc unes vacances i aquesta època doncs jo crec que serà la millor per deixar de fumar. Una vegada té localitzada l'època, assenyalar un dia de dir, doncs a partir d'aquest dia jo deixaré de fumar. I llavors això es comunica al metge i a partir d'aquí es fan les actuacions. De moment, la majoria de gent que s'ha acostat ha sigut parelles, preocupades perquè el seu company fuma, i és que els problemes del tabac no només influeix a qui fuma, sinó també en surt malparat el que està al seu costat. Per això és necessari recordar a la gent, i en especial al jovent, que fumar és una droga que produeix 5 milions de morts arreu del món, en el 2002 concentrades en un 70% en els països desenvolupats com és el nostre. El més trist és que aquests cigarrets, en aparença inofensius, produeixen malalties que fins que el fumador no se'n veu perjudicat, és quan decideix deixar de fumar. Esperem que aquest dia animi a molts fumadors a deixar de fer-ho. De moment, la informació i els metges de Cardedeu estan disposats a ajudar a aconseguir-ho. La voluntat la posa al pacient. Un estudi realitzat per la Societat Espanyola de Geriatria i Gerontologia afirma que un terç dels engraciats en geriàtrics estan malnutrits i aquest dèficit alimentari també afecta el 50% dels avis hospitalitzats. Aquest estudi s'ha fet a més de 3.000 avis de diferents comunitats autònomes. Una dentició insuficient, la pèrdua d'olfacte i el gust, la ingesta de gran quantitat de medicaments, una baixa absorció dels nutrients, la falta de gana o la incapacitat física o mental de la gent gran són algunes de les causes per les que els avis no estan adequadament o suficientment alimentats. Un estudi realitzat per la Societat Espanyola de Geriatria i Gerontologia explica que entre el 30 i el 60% de les persones que viuen en residències de la tercera edat tenen problemes nutricionals. Isidro Ruiz Pérez, president d'aquesta societat, la SEC, va explicar també que aquest dèficit alimentari afectava també a un 50% dels avis que estaven ingressats en centres hospitalaris. No obstant, també va aclarir que aquest percentatge es redueix entre el 3 i el 15% quan els ancians viuen amb les seves famílies. Els especialistes afirmen que si s'arriba al 10% de pèrdua de pes habitual durant un període de 6 mesos, els avis tindran un risc més greu de mortalitat. I és que el dèficit nutricional té conseqüències molt negatives en la quantitat i qualitat de vida de la persona gran. D'altra banda, la presidenta de la Societat Espanyola de Nutrició Bàsica i Aplicada, Carmen González Candela, va defensar que les pautes nutricionals de les persones grans han de ser similars a les de la resta de població. L'especialista va recomanar mantenir una dieta variada, menjar en companyia, beure la màxima quantitat d'aigua possible i fer exercici.
També va aconsellar que quan els avis tenen alguna malaltia, s'adapti el menjar facilitant purés o espessidors que permetin equilibrar la quantitat de nutrients en el menjar. El conegut meteoròleg Alfred Rodríguez Picó farà una xerrada al Centre Cultural sobre el canvi climàtic. Aquesta xerrada es farà en motiu de la celebració del Dia Mundial del Medi Ambient, que se celebrarà el dia 5, però a Cardedeu ho fem el dia 4. Així que a les 8 de vespre al Centre Cultural podreu escoltar l'Alfred parlant-vos sobre el canvi climàtic. No hi ha dubte que la ratafia és una beguda cada cop més popular a Cardedeu. Segurament per això el Museu Arxiu Tomàs Balvei n'elabora i en comercialitza. Ho fa seguint la recepta de l'àvia Maria. Doncs com dèiem, aquesta no és la notícia que teníem preparada. El que us volíem explicar és el canvi climàtic que està sofrint la Terra aquests últims anys, degut a moltes coses que fem nosaltres, els humans. Els fums dels cotxes, els fums de les indústries, així també com alguns electrodomèstics, com són les neveres, que emeten gasos com el CFC, fa que augmenti la temperatura del planeta, hi hagi desglaços de molts dels icebergs i provoquin pujades de temperatura que podrem suportar segurament amb la piscina municipal que ja està a punt, amb els fonaments llestos i amb la cobertura per tal de protegir de l'humitat els fonaments de ciment. I és que cada cop més es nota la calor i molts d'aquests cardedeuencs esperen aquesta piscina. Com hem dit anteriorment, s'han posat ja tots els fonaments i els obrers estan molt contents perquè les obres van a bon ritme. Esperem que la piscina estigui acabada per tant punt quan arribi la calor i poder fer que ens puguem fer un banyet. Com podeu veure, els fonaments estan quasi llestos i, mentrestant, les muntanyes de terra no s'han mogut de lloc on eren fins que comencin a pujar les parets i a bastir els fonaments que es troben força avançats. Una piscina que, com veureu en l'enquesta que passarem ara mateix, està força esperada. I anem ara a una notícia de la que estem molt cofois des d'aquí, des de TV Cardedeu, i és que, com ja sabeu, va venir TV3, ens va visitar i va fer alguns planos del nostre poble i també d'aquesta televisió, per saber com es fa un informatiu. Doncs bé, aquesta notícia que fa TV3 es passarà dintre de molt poc, demà es passarà a TV3, per tal que tots els cardedeuencs podem veure com és el nostre poble a una tele molt més gran que la nostra. Les diverses poblacions del territori català. A finals del mes de desembre, els periodistes de TV3 van anar per diversos llocs característics i representatius del nostre poble. Al matí es van passejar per l'ermita de Sant Corneli, Can Ricós, Sant Hilari i també l'església. A la tarda va ser el torn de TV Cardedeu, la televisió local pionera a l'estat espanyol. I d'aquí un any podrem veure com farem 25 anys, que podreu veure vosaltres també des d'aquí, des de TV Cardedeu. Ara anem a l'enquesta que, com us havia anticipat anteriorment, la gent té moltes ganes d'anar a la piscina i és que amb la calor que hem tingut aquests últims mesos ve de gust un banyet. Sembla que l'enquesta tampoc vol sortir avui, això que hi ha molta gent que ha participat i és que hem anat al mercat municipal, al mercat que tenim aquí a Cardedeu els dilluns, per veure què n'opinen de la piscina. ¿Por qué? Porque voy a echar a Juan. La piscina siempre, todo lo que hagan bien para el pueblo, a mí. Lo que pasa que, claro, si se va manteniendo y se puede mantener y sigue, pues estupendo, yo lo veo bastante bien. Si hay una cosa que sea para el pueblo, que se beneficie el pueblo, y en fin, todo lo veo correcto, no sé. Pues sí, sí, porque ya va a echar la garriga y la verdad es que estoy cansada de agafar el cotxe cada día. ¿Y las instalaciones esportivas también? ¿Las máquinas? Màquines no ho sé, bueno, jo ara el que faig és aigua gim i bueno, el jacuzzi, el bany de vapor, suposo que si allà també estan, doncs ho farem, sí. Però moltes ganes tinc de Castellà, ja és hora. I al gimnàs i a les instal·lacions esportives? Sí, està... no sabia que hi havia gimnàs, em sap que no és de la piscina. Farem un petit gimnàs. Ah, no, sí. Molt bé. Sí, però ja fa falta, la veritat fa falta. No ho sé. Era la
la piscina? Sí. Estàs apuntada a la piscina? No. Has anat mai? No. I t'agrada nedar? Sí. Sí que podria anar, sí? Sí. Esteu apuntats a alguna ja? O? No, el que passa és que la que n'hi ha està a Granollers i llavors no va dir. I apuntareu els nens? Dos dolores i 14 centavos de dolores. Què són, entonces? Que són petitons, encara. Sí, però si fos un autobús i tinc que anar a peu, no, perquè vaig fosca. Està molt amunt, no? Ai, ui. He de dir que la farien al pavelló. El pavelló està bé, però tan lluny. Sí, sí que ja aniré. Per què? Perquè trobo que és molt interessant. T'agrada nedar? Sí, m'agrada molt nedar. Molt bé, i faràs curses? Sí. Quan estigui feta, sí. I si està bé de breu, i si està bé, sí. I les instal·lacions esportives que faran? Segurament també. Si estan bé i val la pena, segurament. A la piscina que estan construint. Sí, a més tinc la intenció d'apuntar al meu fill i aprendre allà a nedar. Alguna cosa més? Ja està, gràcies. Ja està. Dile que sí, dile que sí. Dile sí. Dile sí. No les conoci, com no les conoci. Clar. I bé, aquest nen no ens coneixia, no ens ha pogut dir que sí, que també anirà a la piscina. Però també el que va fer la seva àvia va ser anar al Centre Cultural aquest dissabte per veure una obra de teatre, El ball robat de la companyia 4. La companyia Acte 4 va presentar diumenge l'obra El ball robat, que reflecteix les vicissituds per les que passen tres matrimonis d'amics casats el mateix dia i que celebren junts en un sopar els seus 25 anys. En el sopar aniran sorgint confessions dels diversos marits i dones que fan els seus amics sobre l'amor que sentien per ells a la joventut. Alcohol i el vi faran la resta, un combinat força perillós que esclatarà quan la dona d'un descobreixi que el seu marit, en confessió als seus amics, els hi expliqui que no la suporta més i vol divorciar-se. Tres parelles que podrien ser representatives de les que hi ha avui en dia. Un intel·lectual que no fa cas a la seva dona i ella amb un caràcter agri perfeccionista. Un home de negocis que només viu per l'empresa i la seva dona que només viu pels fills i un matrimoni després que el marit quedés vidu i decidís casar-se amb una noia més jove que ell. I segurament moltes altres parelles que a través dels anys, al cap i a la fi, segueixen estimant a la seva parella, encara que algun cop ho puguin arribar a oblidar. Doncs bé, el ball robat, la festa de les escoles i el dia sense fum són algunes de les notícies que hem repassat avui al Cardedeu Informatiu. Veiem-les ara en el sumari. Dissabte es va celebrar la ja tradicional festa de les escoles. En la 12a edició, l'Escola Dolors Granés va ser l'encarregada de plegar tots els actes, comptant amb el CEIB Les Aigües, la nova escola municipal. Dijous passat es va celebrar el ple ordinari del mes de maig. En aquest, es va aprovar el Pla d'Accessibilitat de Cardedeu, un document en el qual apareixen futures reformes per fer a la nostra vila. Un estudi realitzat per la Societat Espanyola de Geriatria i Gerontologia explica que un terç dels avis ingressats en centres geriàtrics pateixen desnutrició i que aquesta xifra cal augmentar un 50% dels avis que es troben en centres hospitalaris. Avui és el Dia Mundial contra el Tabac. L'Organització Mundial per la Salut va marcar el 31 de maig com el dia destinat a recordar totes les conseqüències que té el tabac en fumadors actius i passius. Aquest dia recorda que el tabac és un mal hàbit que cal evitar. I fins aquí el Cardedeu Informatiu d'avui dilluns. Recordar-vos que després de la publicitat podreu veure una nova edició de l'arxiu, realitzat per la nostra companya Laia Estebaranz. I això és tot. Que passeu molt bona nit i recordeu que el dijous tornem un altre cop aquí a les 10 de la nit.